Poc abans de la Guerra Civil va sorgir-ne un petit interior i situat dins de la ciutat, com era la sala Apolo, les atraccions Apolo, que en un primer moment van sorgir com una idea gairebé escenogràfica. Era un senyor que tenia unes grans vel·leïtats artístiques i va muntar un conjunt d'atraccions que fes impossible passar l'estona sense haver-se de desplaçar a un lloc llunyà com era el Tibidabo, com era fins i tot Montjuïc. Amb el temps va entrar en una decadència bastant acusada i va convertir-se en un lloc bàsicament d'escurabutxaques al final de la seva existència i finalment va tancar, es va enderrocar de cara a les Olimpiades del 92. Thank you.